Doncs avui estem fent una acció lúdica però alhora reivindicativa. Hi havia una convocatòria de que diferents assemblees fessin diferents accions avui. A Madrid estaven cabalgates inclinades. Nosaltres vam proposar de fer un taller de llufes que podeu veure aquí darrere, fem una xocolatada i ara farem una entrega de regals en l'arbre aquest que ens hem posat a la plaça de la Vila. Una mica volem que la gent escrigui les seves reivindicacions que volen, els seus desitjos per l'any vinent. Llavors el lema hem agafat el que teníem ja de Som mercaderia en mans de polítics i banquets i l'hem fet un petit canvi, que és que som innocents en mans de polítics i banquets. A veure si fem un canvi en aquesta societat, decidim de posar per endavant els diners en compte de les persones.